Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és un especial de la Pàgina en Blanc, perquè després de 2 anys amb mascareta i tancats a casa, tenia moltes ganes de Sant Jordi, de passejar, de veure llibres, de roses, de parelles i d'aglomeracions. Perquè el Sant Jordi també són aglomeracions i també són moltes altres coses. Si voleu que us digui la veritat, a mi m'encantava Sant Jordi. I sí, dic m'encantava perquè em passejava i mirava un munt de llibres, decidir el llibre que t'agradava més i sobretot em mirava els escriptors com signaven i pensava algun dia estaré en aquesta banda. I un dia hi vaig ser. Al Sant Jordi del 2014 vaig estar a l'altra banda signant llibres. I va ser una experiència terrible. Jo crec que va ser el Sant Jordi més terrible de la meva vida. Per què? Doncs res, va començar amb el típic esmorzar de Sant Jordi d'escriptors i escriptores. Jo em vaig arreglar, il·lusionadíssima, i tot semblava molt civilitzat, fins que va arribar el moment de la fotografia. Hi havia un escenari petit i 300 escriptors i escriptores. Després de rebre un cop de colze de Federico Mocchia i de la Dolores Redondo, em vaig mantenir al darrere, a sota, m'ho vaig mirar des de fora, perquè vaig pensar, no sortiràs viva d'aquí, Carla. Després d'això, em vaig dirigir a la llibreria, la primera que em tocava de tota la llista. I quan vaig entrar, vaig veure una filera enorme de gent esperant, no a mi, sinó a la famosa que tenia al costat, una superfamosa mediàtica, que mentre anàvem parlant i ella anava firmant, perquè jo vaig firmar com a molt 5 llibres en total, ella em deia, no, és que la veritat és que tampoc he escrit jo el llibre, llavors estic molt nerviosa perquè no sé com dedicar-lo. I clar, jo després li vaig dir, home, doncs podries dedicar, era un llibre motivacional, i li vaig dir, pots dedicar per totes aquelles coses que et queden per fer, com escriure un llibre, en el seu cas. El cas és que va tenir molt èxit i jo me'n vaig anar a la següent cita, després de diferents llibreries, que era el dinar de l'editorial, un dinar fantàstic, a dalt de tot d'un edifici molt xic, tot molt maco, i em vaig asseure entre un autor i una periodista. I l'autor estava tan interessat en que la periodista li fes una entrevista i la periodista estava tan interessada en aconseguir publicar un llibre que jo semblava un filet de pernil entremig de 2 pans Bimbo que es volien fusionar. I res, quan vaig acabar, vaig marxar a la següent cita, que és curiós. De 5 a 6 i mitja havia de signar a l'Abacus, a Rambla Catalunya amb Còrsega, més o menys, i de 6 a 7 a la Central, a Rambla Catalunya amb València. Clar, jo no sé si és que qui fa els horaris es pensa que tenim una capa de teletransportació, però m'era molt difícil acabar a les 6 i estar a les 6 4 carrers de les Rambles en ple Sant Jordi. Vaig arribar tard. I quan vaig arribar em van renyar i em van dir ara arribes? Doncs mira, justament el lector que volia que li signessis ha marxat. Potser tens sort i ve algú altre. Hauria estat la meva 6a signatura del dia, i me la vaig perdre. Total, que m'assec i al meu costat hi havia un autor somrient. Vaig pensar, home, aquest no em clavarà un cop de colze. I vam començar a parlar i em va dir, mira, Carla, tu el que has de fer per sobreviure en aquest món de l'escriptura és escriure més de pressa. I jo vaig pensar, home, doncs potser té raó, perquè aquest llibre l'he escrit en 5 anys, l'hauria d'escriure una mica més ràpid. I diu, no, una mica més ràpid no, l'has d'escriure en 3 mesos. I vaig pensar, d'acord, em sembla que no estem parlant del mateix. I res, vaig marxar i em vaig enfonsar en la festa de Sant Jordi d'escriptors i escriptores i, com tots els altres, en l'alcohol, intentant somriure, perquè les superventes d'aquell dia de Sant Jordi havia estat la famosa que no havia escrit el llibre i l'escriptor que havia escrit el llibre en 3 mesos. Llavors, tots els escriptors i escriptores en aquella festa somrient i desitjant, en el fons, tornar al nostre estudi a escriure. Aquesta va ser la meva experiència de Sant Jordi, el meu primer Sant Jordi com a escriptora. Però ho he superat. I em direu, com ho has superat? Doncs bé, ara decideixo les llibreries on vull signar, i són llibreries on no em renyen, com a mínim, i m'abracen i ens estimem, els autors amb qui signo també, i sobretot perquè no sé si tenim un punt masoca, els escriptors o escriptores, perquè
en el fons, en el fons, en el fons, en el fons, ens agrada tant el que fem, ens apassiona tant, que estem enamorats de Sant Jordi. Per aquest dia tan especial us hem preparat un programa molt especial en un espai encara més especial. És la Casa de les Punxes de Barcelona. Si mai hi havíeu pogut entrar, avui podreu amb nosaltres i amb Cloudworks, que ens ha cedit l'espai. És un lloc des d'on podrem veure un Sant Jordi amb vista d'ocell, perquè el que volem aquest Sant Jordi és conèixer una altra manera de viure el Sant Jordi, la manera dels escriptors, de les escriptores i d'aquells que formen part de l'ofici de l'escriptura. Tindrem una escriptora novella, escriptors veterans, una gent literària. Tindrem de tot. Però el primer de tot, el primer pas d'un Sant Jordi és quina rosa comprem. Clar, sembla molt senzill, però també és molt senzill anar a comprar un iogurt. Tu vols un iogurt i te'n vas al supermercat a comprar un iogurt. I el iogurt doncs no el trobes, però el que trobes és iogurts amb bífidos, iogurts amb marmelada, a baix, al mig, a dalt, iogurts quilòmetre zero, iogurts ecològics, iogurts d'ovella, iogurts de cabra, i ja no saps quin iogurt demanar. Doncs passa el mateix amb les roses, o pitjor, perquè clar, si la compres vermella ets un conservador, si la compres groga ets polític, si la compres blava, negra, ets un radical. Quina compres en plàstic, amb ràfia, amb roba teixida, barata, cara, tot significa, i potser te la tiren pel cap. Teniu dubtes? No us preocupeu, que la Bea Castelló ens els resoldrà. Hola, Carla! Doncs sí, com deies, de roses n'hi ha de molts tipus, de molts variades, de molts colors i de moltes formes. Però per això hem vingut aquí, a l'epicentre de la Diada de Sant Jordi, al Passeig de Gràcia, per parlar amb la gent, per parlar amb els floristes, intentar saber amb quina rosa quedarem millor si la regalem. Ho aconseguirem? Som-hi! Molt bé, perquè per vosaltres, quina és la millor rosa de Sant Jordi? La rosa tradicional, la vermella. La rosa de Sant Jordi és aquella que es regala amb molt d'amor. La millor rosa de Sant Jordi, per mi és una rosa de qualitat, una rosa bona, vale? Vull dir que una rosa bona vol dir aquestes roses que intentem que siguin nacionals, si en aquest cas aquest any ha sigut difícil per tot com ha anat el clima i tot això, però rosa llarga, amb una bona tija, amb el cap ben tancat perquè després vagi obrint a casa i duri molt al client, no és una rosa que dura només un dia. Vull dir, el roser, un bon roser té bones punxes. Aquí està la cosa, Un bon roser té bones punxes. Depèn de la varietat. Aquesta és una rosa Red Eagle i té menys espines. Però les blaves jo dubto que siguin naturals. Sí, perquè jo n'he vist fins i tot d'arc de Sant Martí. Això llavors ja és una bestiesa. Vull dir, la natura és maca sense haver-la de forçar, no? Una altra frase lapidària, Les editorials reben cada dia una allau de manuscrits. Hi ha milers d'escriptors que demanen «Si us plau, publica, si us plau, publica». I de fet ara s'han expandit les maneres de publicar i ja hi ha autopublicació, hi ha moltes altres maneres d'arribar a aquest gran somni per tants escriptors. De fet, per exemple, Lola Williams de Destino em deia que a Destino només accepten 2 veus noves cada any, perquè tota la resta són autors que ja tenen dins la casa. És molt difícil començar i publicar, però hi ha persones que ho aconsegueixen. Avui tenim amb nosaltres Montse Milà, benvinguda. Va ser alumna meva, em fa molta il·lusió tenir-te aquí perquè ho has aconseguit. Sí. Et publicaran el teu llibre al setembre, com es diu? Es diu Els Afores. Els Afores, Sí. I ho publicarà l'editorial? Boliana. Boliana. Edicions. Sí. Molt bé. Com ho vas aconseguir? Ja, doncs... Picant pedra, Què vol tenim dir picar paciència. pedra? Què vol dir picar pedra? Vol dir, doncs, bé, anar fent passos, treballs, amb molta paciència, anar mirant editorials on pot encaixar el teu projecte. El meu és de relats, llavors, clar, no totes les editorials accepten relats.
i anar fent doncs això, no? Un estudi de on pot tenir cabuda i ser constant, pacient, ho torno a repetir perquè s'ha de tenir molta paciència i finalment arriba, sí. De fet, jo sé que vas trucar algunes portes i vas ser rebutjada en algunes i vas seguir persistint per trobar el lloc on encaixar. Sí, penso que has de tenir molt clar d'entrada que una vegada acabes el teu projecte has de ficar el fre, no vulguis córrer, perquè si no et pot passar això, no? Et pot passar. Passa això, passa que hi ha molts nos. No? L'Albert Pijuan, que també el vaig tenir de professor, no? Ens deia, imagineu-vos una escala molt alta, no? I cada graó és un no, un no, un no, un no. Hi ha un graó que és el sí, doncs aneu fent, no? I saps que la teva escala l'has de pujar, no saps quants graons té, però sense cansar-te, anar fent. I ara ja hi ets. Ara ja hi soc, sí. I com és? Perquè des de fora segurament t'ho imaginaves d'una manera i ara tot el procés d'edició del teu llibre segurament és diferent. Sí, la veritat és que m'imaginava de deixar el llibre amb unes mans i ja estarà allà perfecte, sortirà així, preciós, impolut. Ja, no te l'arriba així, però potser també m'ha sorprès que em pensava que no en tindria com tant contacte o tanta relació i sí, vull dir, és que fins i tot el disseny de portada me n'he pogut encarregar, saps? Les correccions, les anotacions, el poder-ho anar parlant. Veig que tinc molta més implicació de la que m'esperava i m'agrada, perquè sí que em feia com cosa de deixar el teu fill en mans d'algú que no el coneix, que no se l'estima com jo me l'estimo, i jo també hi puc estar, i m'agrada molt. Que bé, doncs una bona experiència, de moment. Sí, de moment. De moment els lectors no et coneixen. Tu avui et passejaràs per el dia de Sant Jordi com si, doncs, pensant, com una lectora més, pensant en que l'any que ve segurament estaràs a l'altra banda, signant llibres. Sí, l'altre dia vaig veure un llibreter, ja estava desmanegant les caixes, col·locant els llibres, en aquell moment dic, ostres, l'any que ve, en una d'aquestes caixes pot ser el meu llibre. I és molt emocionant, la veritat. Sí, és un Sant Jordi diferent, sí, perquè ja és com... A més, el visc com... Jo sé un secret, no? Que vosaltres encara no sabeu. I aquest allò, el punt abans, no? És molt emocionant, sí. No et vull aixafar la guitarra, però creus en algun moment que hi haurà alguna decepció d'aquest món o has vist alguna cosa que t'hagi decebut? Suposo que n'hi hauran, suposo, no? Des de les expectatives personals que et fas, que ja intento que no, però és inevitable, n'hi ha. Clar, jo acabo de començar, no ho sé, però m'imagino que com a tot arreu hi haurà competitivitats o gelos o... No ho sé, m'imagino, però tant de bo que no, però també em sembla que és una mica una condició ja que tenim les persones en qualsevol feina. Està bé que d'entrada ja t'ho prenguis així, amb aquesta naturalitat. Pensava, aquest és el teu primer llibre, però suposo que en vindran més. Què prepares ara? Doncs ara estic acabant un projecte que també és de relats per presentar en un lloc, que encara no ho vull dir, i paral·lelament sí que estic escrivint la primera novel·la. Estic en el procés encara d'estructurar una mica, amb els pòssits i mapes conceptuals i la pissarra tota plena. Però sí, ja tinc en ment la primera novel·la, sí. Que bé. Doncs que ho deixis molt també aquest procés de l'escriptura i aquest procés de la promoció. Et desitgem que signis moltíssimes dedicatòries. Aquí en el programa tindrem uns quants consells sobre com dedicar un llibre. Perfecte. I segur que t'aniran bé de cara a l'any que ve. Jo sé que tu ets mestra. Sí. Per tant, tens una vocació també especial de cara als nens. I nosaltres avui parlarem de nens. Perquè el Sant Jordi és un dia especial pels infants. Els nens i les nenes passegen per als carrers i diuen això de la literatura i dels llibres és una cosa molt especial. I els editors i les editores diuen que un país només avança si els infants llegeixen.
Per tant, és important que els acompanyem en aquest procés. Avui hem preguntat a uns quants infants de casa nostra quins llibres ens recomanen per Sant Jordi. I aquí teniu la seva resposta. M'agrada molt el conte dels bombers. Si sou de dinosaures com jo, això és més ja de coses sèries. La dinoenciclopèdia. Us recomano el conte del camí de la muntanya perquè les il·lustracions estan molt ben fetes. El meu llibre preferit és Amanda Black, una ciència perillosa de la col·lecció de llibres Amanda Black. Aquests són els meus dos llibres preferits de la col·lecció de Jerónimo Stilton. Aquest me l'he llegit en català i aquest en italià. Aquest és un dels meus llibres preferits que va de la història d'aquestes nenes que aquest cor màgic les transforma en unes superheroïnes. El meu conte preferit es diu Amigues. Parla d'unes amigues que es van fent grans juntes i sempre són amigues. Vull recomanar el gran llibre de les bèsties perquè aquells nens que no tenen ni idea dels animals puguin aprendre moltíssim dels animals i cada cop ser més experts. I ara us vaig a recomanar el llibre de 5 minuts més. Així, els nens que els hi costa esperar, aprenguin a esperar. M'agrada molt el llibre de fantasia, perquè té uns dibuixos molt bonics i animats. Us presento 3 llibres que m'agraden molt. El dels colors de la natura, el d'Una mica ens espera, perquè no saps qui t'espera. El llibre que m'agrada és el Gianni Rodari. Són poemes divertits, també són curtets i també és que van molt bé per dormir. Jo us vull recomanar aquest conte. Es diu El Club dels Amics. Jo us el recomano perquè hi ha un os molt mono que està hivernant i té un amic que es diu Crocus i és la serp. Us vull recomanar el llibre de la terrible Adele, que es titula Que s'apardin els viatges. A mi m'agrada tota la col·lecció, però aquest en especial, que és l'últim. I un dels meus llibres preferits és Un sopar de por. Va de tota una pila de monstres que van a un restaurant i cada menú explica el seu menjar preferit de cada monstre. Són una mica fastigosos, però no fa por. Quina preciositat d'infants que llegeixen. Fa molta il·lusió que ens recomanin llibres. I jo, no sé si vosaltres ho heu observat, però he vist que hi ha moltes més nenes que nens recomanen llibres. I nosaltres hem preguntat per igual. Aquestes i altres preguntes les farem avui perquè tenim una convidada molt especial. Ens acompanya l'Alba Carreras, que juntament amb l'Àngela Monge fan aquest programa de la Mare del Tano, que m'encanta, a FibraCat TV, per parlar sobre la maternitat i la paternitat d'una altra manera. Benvinguda, Alba. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Doncs avui és un dia especial, la Diada de Sant Jordi, també per als nens i les nenes. I un dels temes dels pares i les mares és hem de fer que llegeixin els nostres fills. De fet, jo tinc molts amics que tenen més llibres per als seus fills que per ells. Com fem que els nostres fills llegeixin? Doncs mira, és una molt bona pregunta, bàsicament perquè la lectura, no només com a tal, doncs ens pot servir per nodrir-nos l'ànima, no? I el cos, sinó també, d'alguna manera, la lectura m'agradaria entendre-la com quelcom, una eina bàsica d'empoderament, no només d'empoderament, sinó també una eina per la qual pots aprendre moltíssimes coses. Nosaltres, per exemple, a Cria.cat, jo soc editora de Cria.cat, la comunitat de criança per a famílies de tota mena, i allà publiquem reculls de contes, per exemple, per tractar temes tan delicats com són el dol gestacional o la mort amb infants. És a dir, contes que poden ajudar com a eina, com a instrument, per d'alguna manera nodrir-nos i per aprendre també a com transmetre i a com comunicar diferents conceptes que poden ser molt complicats però que en canvi a través d'un llibre
realment els infants poden entendre'ls millor. De fet, ja fa bastants anys que s'han posat molt de moda els llibres amb valors i és una manera de poder transmetre més enllà d'una història. Però a vegades també sembla que tot sigui llibres amb valors, no? Ara mateix, i que abans doncs, també hi havia valors, però sempre a través de les històries. Què hem de fer? Llibres d'entreteniment o llibres amb valors? Jo penso que una cosa no exclou l'altra, és a dir, que són complementàries, no? Per una banda, hi ha aquests llibres que són eines i són instruments per explicar coses als infants i per l'altra, altres tipus de llibres per també fomentar l'entreteniment, no? Que a més es diverteixin i gaudeixin d'aquesta lectura. Això sí, aquests llibres, entenent-los que quedaran com a referents pel seu marc mental, no? I sense anar més lluny, no? Ens poso la nostra època, la nostra infància, no? I la nostra preadolescència, potser vam tenir de referent l'Hermione de Harry Potter, no? Moltes nenes les teníem com... Sí, és bo, però després a nosaltres moltes vegades se'ns ha com quedat o inculcat que d'alguna manera hem de reproduir aquest prototip de ser l'Hermione i de ser perfectes en tot, no? D'acord. A mi em va agafar una mica més tard. Jo crec que tu ets més jove i no ho vaig interpretar així, però podria ser. De fet, aquest patró el tenim, no? Moltes dones de ser perfectes sempre. I ara s'està portant més un model de prototip literari tipus Anna Pacheco de les desastritos que diu ella, no? Les dones desastre que no cal que seguim aquesta perfecció, no? I aleshores aquí és com la literatura, com la narrativa literària i com els personatges de ficció d'alguna manera també creen referents als infants, no? Diferents. Diferents, exacte. Clar, però aquí tenim un problema, perquè jo vaig amb els meus fills i, bueno, un és molt petit, però l'altre anem a la taula de novetats i, clar, s'acosta aquell que dius no, sisplau, aquest no. I vas fent així, a veure si mira el del costat, però no, ell vol aquell de, no sé, no és el cas del meu fill, però imagina't, de futbolistes, o tot nens i una nena, o no? Què hem de fer? Clar, aquí depèn de l'edat, també és bo d'alguna manera explicar a les criatures que hi ha una eina de màrqueting darrere de cada llibre, no? Això potser, doncs, si té 7 o 8 anys no ho pot entendre, però si en té 11 o 12 sí que pot entendre que són les editorials, no? Que d'alguna manera agafen fins i tot a influencers per fer llibres només per vendre i que l'únic objectiu és vendre, no? I això també es pot treballar amb les criatures, de dir-li, escolta, tu per què vols aquest llibre, no? Què n'esperes d'aquest llibre? Perquè moltes vegades, i vivim en una societat tan adultcentrista, que ens oblidem de preguntar a les criatures allò que volen i per què ho volen, no? I potser és que aquesta criatura té el somni de ser futbolista o com ara una de les novetats que es portarà és el de l'Alexia Putellas, no? Sí. I en aquest sentit, doncs igual, la teva criatura, la teva filla vol ser futbolista i la té com a referent, doncs, ostres, per què no? Clar. I és una mica, doncs, a través d'aquest diàleg, de preguntar a les criatures què és el que volen i què és el que n'esperen també. Perquè, d'alguna manera, si s'esperen una cosa diferent a la que es trobaran, els hi pot generar frustració. Després hi ha els llibres per pares i mares. Típic, tens un amic, una amiga que tindran el seu primer fill i vols regalar-los un llibre sobre la maternitat, o tu, com a mare, et preocupen alguns temes i en busques alguns. I n'hi ha moltíssims. Molts. Com es tria? Clar, mira, jo, per exemple, n'he portat un. Primer de tot hi ha llibres per a mares i pares, vale? Aquest seria més aviat per mares. El de pare podria recomanar el de Padre de Richard Racete, però el de maternitats, aquest és una novetat de la Paula Roig, que és una guia, és un autèntic manual per la maternitat i per si acabes de parir. I un molt bon regal per si algú ha tingut una criatura que el pugui fer. I després hi ha un altre tipus de llibres, que són aquests llibres de valors que comentàvem, no? Però que són els llibres dedicats a mares i pares que volen explicar alguna cosa. D'acord, que també ens passa. Que també ens passa, no sabem com fer-ho. O per les escoles, també vols explicar la diversitat, doncs Col·locarn, per exemple, pot ser una molt bona opció de la Desiree Belalove, que una de les coses que vol intentar plasmar és que el Col·locarn són tots els colors. Clar, perquè al final la carn és la mateixa, el que passa que hi ha algunes carns que tenen uns colors o uns altres. Exacte. Però aleshores no és com quan érem petits, que era aquell rosa tan pàl·lid, sinó... I jo penso en aquest sentit que hi ha d'haver contes que els triem nosaltres, les famílies, els progenitors, les àvies i els avis, no?
però que hi ha d'haver també contes que puguin triar les mateixes criatures. En aquest sentit d'establir un diàleg, una sinergia entre que no sigui només aquest adultcentrisme de jo li compro un conte o un llibre al meu fill perquè vull inculcar-li uns determinats valors o determinats fets, no? Jo t'haig de dir, t'haig de confessar, Alba, que em frustra una mica, perquè clar, jo tinc molts llibres que em van apassionar quan era petita i ara jo ja ho entenc, que alguns tenen patrons masclistes, que altres tenen valors competitius, que altres... Però, home, no ho sé, La història interminable, El jardí secret, no sé, hi ha molts llibres, o Harry Potter... Que no passen el test de Bechdel. Que jo vull, però que jo vull transmetre'ls als meus fills. Què hem de fer amb això? Clar, jo recordo realment quan era petita i a casa meva també la meva mare i la meva tieta llegien molt Los Cinco, no? Sí, per exemple, David Blyton. I que van intentar que d'alguna manera tu també llegissis i no t'interessava res. Doncs mira, puc dir que em van transmetre tanta passió per aquests llibres que me'ls vaig acabar llegint i em van acabar agradant, no? I al final també és la passió que tu transmets quan t'emociona alguna cosa. Vull dir, jo com a ultrafan de Harry Potter, de la J.K. Rowling abans de ser TERF, doncs també et puc dir que aquesta passió l'intento d'alguna manera traslladar a les meves criatures, perquè és aquella màgia, aquell món imaginari que es va crear, que a mi realment em va salvar de patir bullying a l'hora del pati, doncs tenir una cosa, un refugi per poder saciar la meva creativitat i la meva imaginació. Al final això també és la lectura. I tant, i tant. Avui estem a la Diada de Sant Jordi. I la Diada de Sant Jordi tampoc passaria molts testos de valors actuals. Clar, aquí ens trobem una mica en un mig-mig, perquè jo recordo el meu fill ensenyant-li que Sant Jordi potser va apartar el drac perquè no fes mal, va dialogar amb ell i em deia però el mata o no el mata? Perquè jo necessito que el mati. Perquè era com la sensació de poder tancar el mal. Però es pot explicar la llegenda d'una altra manera? M'encanta que facis aquesta pregunta perquè justament l'any passat ja hi va haver un primer llibre i un primer conte que canviava tota aquesta llegenda de Sant Jordi. De fet, a Cria.cat vam escriure la llegenda alternativa de Sant Jordi i aquest any sembla que el Joan Turó ens hagi agafat la idea, inspirat i hagi fet aquest llibre que és La princesa, el drac, el cavaller desarmat, que precisament narra això, la història de que no fa falta que el cavaller porti armes, que potser amb el diàleg i la paraula ja n'hi ha prou, perquè el drac deixi d'atacar en aquest sentit. I són els personatges de sempre, però amb la llegenda renovada. Tampoc cal dir-li Sant Jordi, potser sí, Sant Jordi ha estat el personatge més referent, però aquest any, per exemple, nosaltres a nivell editorial hem decidit que a Cria.cat diríem Sant Jordi i Santa Jordina. Per què no? Totalment. I ha tingut tan bona acollida que ho continuarem aplicant així i espero que cada any més gent s'hi sumi, no? Clar, totalment. Doncs moltes gràcies, Alba Carreras. Ha estat un plaer tenir-te amb nosaltres i donar-nos aquesta visió sobre la criança i avui la Diada de Sant Jordi. Gràcies a vosaltres. Doncs per aquells que penseu que la llegenda de Sant Jordi està una mica passadeta, avui la Bea ens ensenyarà una mica altres opcions de llegendes de Sant Jordi i què en pensa la gent al carrer. Som aquí per parlar de la llegenda de Sant Jordi. Gairebé tothom coneix aquesta llegenda, però la gent pensa que potser és una llegenda que parla d'amor? Potser és una llegenda sanguinària? La gent es pregunta si realment Sant Jordi era un cavaller? O potser sota de l'armadura hi havia una altra cosa? La princesa tenia prou valor per salvar-se ella sola? Les llegendes s'han de revisionar? O potser no s'han de tocar mai? Les llegendes són sagrades. Què en penseu de la llegenda de Sant Jordi a ple segle XXI? Què en penseu avui en dia d'aquesta llegenda? Bueno, és una llegenda, no? Ve d'un temps on les coses eren diferents, ja està, s'ha de llegir des d'aquest punt de vista. Sí, a mi m'agrada, no sé. T'agrada? Del paper de la princesa, què en penses? Que avui dia s'hauria de fer una modificació, Sí? Bueno, jo la canviaria una mica. Què li faries tu a la llegenda? Bueno, jo crec que ja ha canviat molt la mentalitat, no? I no necessitem a ningú que ens salvi. Jo també tinc un conte que es diu Santa Jordina, que és, a més d'un cavaller, és una cavallera. Però el que passa és que
no maten el drac, no li fa mal. És el salvo, més ben dit, perquè hi ha un dolent que l'ha atrapat. Una cosa molt difícil de ser escriptor el dia de Sant Jordi és fer les dedicatòries. Sembla fantàstic, sembla molt emocionant, però tens una filera de gent esperant-te, traient el cap així, a veure si d'una vegada em firmarà el llibre, i tu estàs allà, ai, perquè clar, a més has de dir coses fantàstiques i ben dites, i que no hi hagi cap falta ni cap error, que s'entengui, que sigui d'alguna manera extraordinari, perquè a més t'han comprat el teu llibre i no han comprat el de l'Empar Moliner o el de l'altre famós del costat. Per tant, és important, d'acord, no ens posem nerviosos. Avui us donaré 7 claus per fer la millor dedicatòria possible. Primera, on posar la dedicatòria? Això és important, us ho explico. Aquí tenim un llibre. Primer de tot, a mi se'm fa molt estrany signar el llibre, un llibre que no hagi escrit. Hi ha gent que ho fa, jo no dic que no, i fins i tot hi ha gent que el seu nom està a la portada i que no ha escrit el llibre i el dedica. Això ja hem parlat de les famoses. Bé, el cas és que si heu escrit un llibre i el voleu dedicar, on l'heu de dedicar? Doncs bé, no el dediqueu aquí, d'acord? Això són les guardes. L'heu de dedicar, aquí podeu fer-ho si voleu, però tampoc. A mi el que m'agrada fer-ho és on posa el nom del llibre sense res més, sense més referència, perquè aquí queda molt poc tros. Llavors, en el previ, podríem dir, on surt el nom del títol del llibre, hi ha més espai i aquí podeu signar còmodament el que vulgueu. I això ens porta al segon punt. Quina longitud ha de tenir la dedicatòria? A veure, que vulguin que dediqueu un llibre no vol dir que vulguin que els escriviu la Bíblia, sí? Per tant, un punt mig entre agilitat i longitud. Jo diria unes 3 línies, 2-3 línies màxim. Clar, hi ha gent que diu, amb efecte, tal, això potser és una mica, podríem dir, poc esforçat. Però una miqueta més i ja ho tindríem, un parell de línies o 3. 3. Com començar una dedicatòria? Podríem començar estimat, benvolgut, company d'afició per les lletres. Jo, la veritat és que sóc bastant directa. Pare i el nom i el motiu de la dedicatòria. I això m'ajuda. Ara, si ets molt afectuós o afectuosa i vols dir estimat no sé què, jo l'únic que dic és que procura que no es pensi que després vols anar a prendre alguna copa amb ell o amb ella, perquè clar, això pot passar. Número 4. Lletres o dibuixos. I això us estranyarà molt, perquè és que jo crec que ja només ens queda ballar claquer, els escriptors. Perquè quan ens demanen fer dedicatòries, tu veus al teu costat un autor que arriba amb una maleta sencera de pintures i no fa dedicatòries, sinó que fa dibuixos. I dius, per què et dediques a escriure si saps dibuixar tan bé? Jo m'ho pregunto. Jo no en tinc ni idea de dibuixar, potser per això em dedico a escriure. El cas és que si saps dibuixar, aprofita els teus talents, perquè segur que et vindran més lectors que voldran la teva dedicatòria que jo, que només posaré una frase. Però si no en saps, no t'angoixis, ni ho provis, perquè, clar, potser fas una cosa terrible i el lector et demana que li canvis el llibre i no te'l canviaran. Per tant, si pots fer dibuixos, benvinguts. Si no, les lletres són fantàstiques. 5. Personalitza. Això sí que a mi m'agrada molt, la veritat. És cert, tens una cua de gent, bé, potser no tan llarga, però tens, no sé, 3 o 4 persones esperant-te. Doncs dóna-li temps a cada un d'ells. Ja s'esperaran, perquè cadascú vol el seu temps. Doncs els que s'esperen saben que després els hi donaràs. Pregunta per qui és el llibre, si li agrada llegir o li agrada el tema, per què ha escollit el llibre, i això t'ajudarà a caracteritzar una mica la signatura. No cal que sigui molt extensa, però pots dir, doncs, per a aquesta persona que li agraden les històries o que és valenta o que, no, coses més dedicades a aquella persona. Número 6. No us poseu nerviosos. Jo sóc dislèxica, ja ho he dit i ho he anunciat moltes vegades. Si ho sou, també ja sabeu el que és. Estàs allà escrivint i dius,
faré una falta d'ortografia, m'equivocaré, ja veuràs. Doncs no passa res, no és un examen. Fem-ho fàcil, unes dedicatòries de cor, i si aquella paraula no l'acabes de tenir clara, en busques una altra, i respira fondo, i després no te'n recordaràs de quines persones havies signat o no havies signat. No és la fi del món. I el mateix és el número 7. No és la fi del món, però deixes una petja en una persona i en una casa. A mi em fa molta gràcia, a vegades cobro un llibre i dic, ostres, si aquest me'l van dedicar, no? I rellegeges. O algú que ve a casa meva i obre un llibre i veu la dedicatòria. És una transmissió que arriba de pares a fills i queda allà marcada. Per tant, viu amb aquesta emoció de deixar una petja en els altres. I espero que signeu molts llibres que hagueu escrit vosaltres. Els que en saben, i molt, de dedicatòries, d'escriure dedicatòries dels seus llibres, són els autors que ens acompanyen. Tenim amb nosaltres a la Sandra Feijomil, que entre d'altres obres fa poc va presentar Les mares no abandonen. Benvinguda, Sandra. I també tenim amb nosaltres el Joan Pons Pons, l'autor, entre moltes altres obres, també de La malaltia del cor. Benvingut. Moltes gràcies. Recordeu el vostre primer Sant Jordi? Sí, i tant. Jo va ser l'any 2001 i era a Rambla de Catalunya, havia guanyat el Premi Joaquim Ruyra i va ser impressionant, no? Perquè hi havia l'editora l'Isidor Cònsul i va organitzar una sèrie de nois i noies que duien cartells en les cobertes de les obres i les anaven passejant amunt i avall. I com que era el primer Sant Jordi, em va semblar una festa impressionant. No et vas espantar davant de tantes cobertes i tanta gent i davant... No, però com que hi havia el meu llibre, vull dir, em feia content. I tu, Sandra? La veritat és que el meu primer Sant Jordi va ser confinat, o sigui que un Sant Jordi de veritat no l'he viscut des d'aquesta banda, vull dir que... Serà el primer Sant Jordi. El primer Sant Jordi. Sí. I us costa dedicar? És a dir, us poseu nerviosos a l'hora de dedicar o no? O us agrada, fluïu? A mi no em costa, però tinc un problema, i és que tinc una cal·ligrafia molt dolenta. Vull dir que jo penso, tu vols el meu llibre dedicat a aquesta cal·ligrafia, però les dedicatòries són, com que ho pots relacionar amb el títol, amb la persona, i és relativament fàcil, no? Però això sí, la cal·ligrafia l'hauria de millorar, no? Hauria d'haver una escola de cal·ligrafia per escriptors per Sant Jordi. Per les dedicatòries, no? Específicament. I tu, Sandra? A mi no em costa, tampoc. Trobo que és una cosa molt maca de fer i molt agraïda, no? Vull dir, perquè és el moment en què són futurs lectors i d'alguna manera, doncs... Sí, és molt agraït, perquè estàs en contacte amb el lector, perquè la feina d'escriptor és molt solitària i aquest dia pots entrar en contacte amb el lector, amb la persona que te llegeix els llibres, i és molt agradable. Clar, probablement abans que es publiqués la vostra primera obra, us imaginàveu potser que signaríeu molt o que signaríeu, no ho sé, que estàveu segurament amb unes expectatives. Després va ser així? O veu veure una altra realitat sobre el procés de l'edició, sobre la publicació? A veure, jo Sant Jordi com a tal signant no l'he viscut, però la meva expectativa és baixa, perquè no, és veritat, Sant Jordi és molt gran, hi ha molt mediàtic i al final, vull dir, jo com a persona lectora que passeja per Sant Jordi he vist cues llargues i dius, ai, qui és? No, és el youtuber, no sé, d'acord, no? Aleshores l'expectativa és baixa, no? Però trobo que és maco viure-ho, no? Vull dir que ja sabem que després hi ha la gent coneguda i la que no tant i fas el que pots, no? Sí, jo quan vaig començar a escriure no m'imaginava això de signar, no? Vull dir que no entrava dins el meu cap, no? I després sí que ja entres dins el circuit, dins la cadena,
I tinc una anècdota, no? Vull dir, quan vaig publicar La casa de gel que va guanyar el Ciutat d'Alzira, vaig signar davant el Corte Inglés. I tenia al meu costat la Pilar Rahola i l'Artur Mas. I es van muntar una tal multitud davant la seva parada que encara que haguessin volgut venir a signar a mi, no hauríem pogut. Potser hi havia una cua de gent esperant per signar, però no podien accedir a tu. Hi havia una gent que volia signar, que li signa La casa de gel, però va ser impressionant i es van crear un parell d'autors allà sota l'ombra de tot allò. No, és que a més, amb l'escriptura passa una cosa, que la gent pot conèixer inclús els llibres, però la cara de l'autor no és una cosa, si no surts a la tele o no surts, no? Aleshores, vull dir, hi ha gent que sents que diu, aquest qui és o aquesta qui és, no? I potser el llibre els pot sonar, però vull dir que, clar, has d'identificar. O fins i tot el nom de l'autor o de l'autora, però no la cara, no? Podem tenir cert anonimat com a autors. Home, totalment, no? Jo crec que a Sant Jordi hi ha els autors mediàtics, vull dir que està molt bé perquè fan venda de llibres i les editorials ens poden pagar nosaltres també els autors literaris, no? Vull dir, aquesta barreja també és molt maca, no? Perquè tots dos tenim oportunitat d'entrar en contacte amb el lector un dia tan polit com a Sant Jordi. I una pregunta, de què depèn l'èxit? És a dir, jo recordo, en el meu primer Sant Jordi, la meva editora dient és que si pogués tenir una bola màgica que em digués quin serà el més venut de Sant Jordi, clar, deia això i jo li deia, home, però llavors ja no tindria gràcia, perquè només publicaríem aquells. Què és el que fa que un autor o un llibre tingui èxit? Què creieu? És el sant grial, no? És el secret... Qui ho sàpiga, que calli, no? I ho aprofiti. El secret més ben guardat, no sé. Jo penso que hi ha molts factors, no? Vull dir que, evidentment, hi ha d'haver una qualitat literària, però no sempre hi és. Després hi ha un boca-orella, després hi ha un màrqueting a darrere i després que estiguis al moment just, al moment oportú, no? I totes aquestes coses que diuen. Que just treguis el llibre sobre vampirs quan tothom parla de vampirs, no? I que agradin. Però jo penso que inclús amb la gent que s'hi dedica a vegades hi ha sorpreses, no? Que esperes i acaba agafant volada o venent molt. Jo no dic potser el més venut de Sant Jordi, ja sempre es mouen uns noms, però és veritat que a vegades hi ha coses que pugen i dius, no saps ben bé per què, no? No sé. Sí, jo crec que és un tema que un escriptor no s'ha de plantejar, no? Perquè si es planteja aquest tema de cada venda molt de llibres, es desconcentrarà del material literari i per això hi ha els agents literaris, hi ha els editors que ajuden a completar aquest món tan fascinant com és el món del llibre. Dedicar-nos a escriure, que és la nostra part. La de vendre, doncs ja es farà. Parlant d'escriure, què esteu escrivint? Què esteu fent? Jo estic escrivint novel·la, però mai parlo de res perquè tinc com una superstició de pensar que si en parlo potser es torça. O sigui que sí, jo sempre escric, però què sortirà o no ja ho veurem. Sí, el García Márquez deia que parlar de projectes és patètic, però jo amb el temps ja no em fa tant de... Impressió. Per parlar-ne. Ja no fan jo estic escrivint una novel·la que la tinc quasi acabada, que es diu El gos de Camus, que és una novel·la, una biografia novel·lada d'Albert Camus, que tenia ascendents menorquins, i és un tema que es diu El gos de Camus perquè quan Albert Camus té l'accident de cotxe i mor amb el Michel Gallimard, hi ha els humans que van dins del cotxe, però també hi ha un gos. Ah, no ho sabia. I tots els mitjans de comunicació, com és normal, van parlar del Michel Gallimard que va morir, de l'Albert Camus que va morir. Però el gos ningú va parlar. I vaig pensar, mira, escriuré una novel·la des del punt de vista del gos. Ja ho fas, això, Joan, tu, de buscar altres punts de vista diferents de les històries. Sí, m'agrada que el punt de vista sigui diferent i que no s'hagi escrit allò que jo penso escriure. Que difícil que és això d'escriure, i de buscar perspectives, però ens apassiona, no ho podem fer d'una altra manera. Avui és Sant Jordi, parlem de llibres, hem parlat de roses també, però també és el dia de l'amor. No sé si teniu alguna tradició el dia de Sant Jordi de regalar una rosa a algú que estimeu, no té per què ser un amor de parella, sinó o de
d'anar a dinar amb algú de la família o a qui estimeu o aprecieu? No ho sé. Teniu alguna tradició? Jo una tradició específica no la tinc, vull dir, més enllà del que fem tots, no? Però, a més, com cada any és un dia diferent i un dia I més amb els últims anys, no? No ho sé. Sí, jo he comprat la rosa, regalar-la a la meva dona i lo típic, no? Sí, comprar el llibre. Tampoc és un dia... Jo reconec que els que ens agrada llegir no és el dia per anar a mirar llibres, en el fons. Aleshores... Fa il·lusió, però no fa il·lusió com a res. festa, però jo quan m'ho passo bé mirant llibres és un dia quan no hi ha ningú, no? I puc mirar tranquil·lament. És un dia per passejar. I no es copa tot de llibres que segurament tampoc ens interessen tant. Sandra Fejomil, Joan Pons, ha estat un plaer tenir-vos amb vosaltres aquest especial de la pàgina en blanc, que signeu molts exemplars i no perdeu aquesta força de l'escriptura. I nosaltres seguim parlant de l'amor, perquè sí, el dia de Sant Jordi és també una mica del dia de l'amor. Clar, fa una mica de ràbia. Jo recordo un dels més primers Sant Jordis, allò quan era adolescent, i no tenies parella. Saps? Qui et regalava la rosa? Clar, jo em recordo que anava a comprar un llibre a on em regalaven la rosa i així ja, d'alguna manera, ja tenia rosa i llibre. És igual el que vingui després. Jo ja m'ho dono. No sé, vosaltres com esteu, com viviu aquest Sant Jordi, però posem-li una mica d'amor. A veure què hi diu la Bea. Hi ha qui celebra l'amor el dia de Sant Valentí, però hi ha molta gent que aprofita la diada de Sant Jordi per celebrar aquest amor, per celebrar que s'estimen. I de quina manera ho fan? Es regalen roses, es regalen llibres? Potser es regalen alguna altra cosa? Quantes maneres d'estimar hi ha? Tot això ho descobrirem tot seguit. La festa de l'amor, la festa dels llibres, la festa de la paraula, la festa de la vida, la festa de ser, d'existir. Qui t'ha regalat aquesta rosa? La meva parella. I és una mica l'amor, però és el que deia el nen mateix, és l'amor que sents ja no només cap a la parella ni res, sinó cap a la persona. També és el que t'he dit, no? Que qui no viu aquí o qui no ha viscut o qui no té algú que li expliqui no pot dir jo prefereixo Sant Jordi o Sant Valentí, no? T'han regalat rosa? No. Casa Herrero, cuchara de palo. Doncs escolta, veig que no porteu rosa ni llibre. No, encara no. Hem iniciat de bon matí per anar-lo a buscar tot. O sigui, consideres que Sant Jordi és el dia de l'amor, no?, aquí a Catalunya? Sobretot considero que és el dia de la paraula, de les lletres, de l'amistat, de l'amor en totes les formes. Sí, clar, ja ens has dit que és la festa completa. La festa completa. L'amor, sens dubte, és un tema, però l'amor pels llibres, aquest sí que ens interessa. I avui tenim amb nosaltres dues convidades que s'estimen els llibres des de molt petites i que fan molt, a vegades a l'ombra, perquè vosaltres aconseguiu tenir a les vostres mans els llibres que més us agraden. Tenim amb nosaltres a la Sandra i a la Berta Bruna, que a més són les meves agents literàries i jo sempre ho dic perquè estic molt contenta, orgullosa de tot el que feu, la feinada que feu darrere de tants escriptors. Com s'arriba a ser agent literària? Bueno, parlo jo una mica abans perquè ara ja fa 20 anys que tinc l'agència i la veritat que jo vaig arribar una mica així com de sorpresa, perquè vaig sortir justament de fer la selectivitat en aquell moment i em van oferir treballar en una agència literària que no sabia ni el que era. Això és quan tenies 20 anys. Quan tenia 18. 18 anys, clar. 18 anys. I llavors sí, vaig canviar una mica i vaig dir, treballaré al matí i a la tarda faré filologia. I llavors vaig canviar una mica els plans de tot i m'hi vaig llançar. I llavors vaig descobrir el que era un agent literari que no sabia ni que existia la figura, com molta gent que no ho sap. I llavors vaig començar a treballar allà, vaig treballar 10 anys a Mercedes Casanovas i vaig aprendre l'ofici des de zero. Perquè, clar, jo entrava com a missatgera, no per fer d'agent literari. Però escolta, missatgera de portar manuscrits, que no és qualsevol cosa. Exacte. Que ara ja no existeixen. Clar, que ara ja és un botó, clic. I bé, i llavors, clar, em vaig trobar i llavors en aquest món i, t'enganxa, és un món que t'enganxa perquè si realment a mi ja m'agradava l'escriptura, clar, jo volia fer filologia, ja sempre havia escrit coses d'aquestes, llavors és un món que et sorprèn, t'agrada i llavors a partir d'aquí ja
encara que fos missatgera, era això, missatgera de llibres, de conèixer molts mercats diferents, tot això, i allà vaig començar a aprendre una mica tot l'ofici, no? I en canvi tu, Berta, venies de l'altra banda, del món editorial. Sí. Jo venia de... Vaig anar a acabar el sector editorial per accident, Vull dir, jo crec que per ADN familiar també, perquè a dins de la família hi ha més gent que ha treballat en el sector, i el que vam fer, el típic que quan necessites buscar una feina, doncs vaig aconseguir una feina al que era en el seu moment Plaza i Janés, i allà vaig començar el meu recorregut editorial, sempre en el sector, sempre de màrqueting i comunicació, i més endavant vaig acabar sent editora a Grup 62, i quan la Sandra va créixer molt la seva agència i va arribar un moment que vam pensar que potser treballar juntes era una bona idea. Va tenir un moment de debilitat i el vaig aprofitar. Home, de debilitat o de fortalesa, perquè ara la veritat és que ha anat molt bé el tàndem i esteu creixent. Ens entenem molt bé i la veritat és que és un gust poder treballar amb llibres i amb família com la que treballem i que ens entenem tan bé, vull dir que ens complementem molt bé. És un ofici que és dur. És dur perquè és això, és una mica... Estàs al mig, entre l'escriptor i l'editor, i és el que dèiem, tots dos són els teus clients, has de defendre molt a l'autor, però has de no deixar descontent a l'editor perquè no saps quan pots treballar amb ell una altra vegada, no? Llavors, mantenir aquesta balança equilibrada és una de les coses més difícils que crec d'aquest ofici, no? Llavors, clar, tenir també una companya com la Berta, que som una mica el yin i el yang, nosaltres, perquè som ben diferents, però en canvi ens complementem. Llavors, penso que has de tenir un caràcter... Clar, molta gent ens diu què necessites per ser agent literari, no? I clar, penses, sí, clar, necessites tenir la tècnica literària, saber llegir, saber un text si és bo o no, o quines qualitats té. Però clar, després tens que tenir també una part comercial per anar a vendre, saps? Saber idiomes, perquè clar, vols vendre aquí després a tot el món. Clar, tens un perfil una mica complexa, no? Perquè has de tenir com diverses característiques diferents per ser agent. I a més, jo crec que hi ha un punt que costa una mica, no? Perquè jo quan parlo amb altres escriptors i escriptores tinc la sensació de que quan un llibre es ven molt és perquè nosaltres ho hem fet molt bé com a escriptors i l'hem escrit molt bé. Quan no es ven és culpa de la gent, de l'editor, no? Sí, és un sector, avui ho parlàvem, no? És un sector complicat perquè és un sector que tu pots tenir tot el ben a favor, però que no passi res, o que sembli que no passi res. Llavors, el problema del sector és que l'èxit només es valora amb el número de vendes, de còpies venudes, i a vegades l'èxit per un escriptor novell és publicar, encara que sigui una editorial petita. I potser el següent èxit és poder publicar en una editorial una mica més gran o arribar a més lectors. El següent èxit és que et tradueixin. I és tan difícil que passin totes aquestes coses. I tan lent. I tan lent que a vegades, moltes vegades, és molt més fàcil donar la culpa als altres, no? Però és un sector que, tot i així, tot i que és lent, enriqueix, i penso que les persones que realment creuen en el que fan i els que es deixen ajudar moltes vegades, i si les coses es fan ben fetes, acaba havent un resultat, més tard o més d'hora, però més tard moltes vegades que d'hora. També és acumulatiu, no? A vegades pot ser una flor d'estiu, no? És a dir, que de cop i volta un autor tingui molt èxit amb el seu primer llibre, però moltes vegades el primer sembla que no, i després el segon, el tercer, o potser el setè, fins i tot, no? Clar, no, jo, clar, represento fa 20 anys amb molts, i clar, cada autor és un món i una anècdota diferent, com si diguéssim, no? Que tant és com, jo què sé, el Falcones. Clar, jo vaig representar el Falcones i va ser un boom tremendo, no? Que, clar, que ell ni ell mateix s'ho creia, no? O, jo què sé, l'Alejandro Palomas, que el represento des de l'inici i ara ho estàvem parlant, no? Que quan va venir, a més, jo li vaig dir no m'ha agradat gens la novel·la i no et vull representar. Li vas dir? I em va dir, però què dices, no? I en plan, com pot ser? I jo vaig dir, no, és que no ho veig, d'això, i em va dir, doncs ara te'n portaré una que no em sabràs dir que no. I me la va portar, la vaig llegir, i és veritat, i fins ara
matrimoni literari total, no? Clar. Però també ell va començar amb unes ventes molt petitones, amb molta paciència, vam haver de passar per moltes muntanyes russes, perquè clar, o sigui, no trobàvem tampoc l'editor, perquè clar, l'Alejandro fa un tipus de novel·la que té una part comercial però és literari, llavors no és clar, no encaixa allò de dir, no, és que és thriller o novel·la negra o no sé què, que té un encaix perfecte, no? I clar, vam tenir que passar la nostra aventura fins que ha trobat el seu lloc, no? Però clar, aquí és la paciència de tots dos, la confiança, el poder llavors caminar junts i tenir clares les coses, no? Perquè si no a vegades un dels dos a vegades abandona. Sí, sí. I deies, la confiança, no? És molt important confiar en la gent i que la gent també confieu en l'autor. Clar, és que això és la base, penso, perquè clar, si no hi ha aquesta d'això recíproca, no funciona, no? I la honestitat, a vegades, també. Jo crec que ser honestos és una de les millors armes que tenim, no? De dir, escolta, cuidado, perquè de poder parlar, de que els autors es deixin ajudar i que nosaltres sapiguem ajudar-los. Moltes vegades, avui també ho parlàvem, el fet de dir que no, no? Moltes vegades hem de dir que no i diem que no a textos bons, a autors bons o a coses que segurament, potser en un altre lloc es vendran, no? Però moltes vegades hem de pensar què els hi podem aportar nosaltres en els autors i què els autors què ens poden aportar a nosaltres. I si arriba un moment que aquesta relació no funciona, hem de ser honestos i poder-ho dir i poder-ho expressar, no? Canviar-ho o potser buscar altres alternatives. Llavors, com que són relacions de tant de temps, moltes vegades això és difícil de fer perquè al final no és només una relació professional, al final és una relació que tu t'impliques moltíssim i l'autor també. I llavors aquí ja entren les emocions, no? Doncs parlant d'emocions, avui Sant Jordi. Com viu un Sant Jordi, una gent literària? Bueno, la veritat és que nosaltres sempre som al backstage, saps? O sigui, no sortim en ningú lloc, surten els autors... També alguns editors, fins i tot? Alguns editors, però en canvi, clar, els agents sempre quedem, com sempre, és la nostra funció, estar al darrere, no? Però, en canvi, jo la visc amb molta emoció, perquè, clar, això cadascú viu personalment com vol. Hi ha agents, per exemple, que no els agrada anar a acompanyar els autors o anar-los a veure. A nosaltres sempre ens ha agradat anar a veure cadascú, si podem ens repartim i anem a veure un i l'altre, que estigui tothom bé, tothom content. Hi ha autors que potser no signen, saps? O sigui, llavors els hi fas una mica de companyia allà, tal... No sé, a mi m'agrada viure. Quina part més psicològica, d'acompanyament. És brutal la feina que feu. Sí, però mira, el dia de Sant Jordi al final és una festa, i és una festa per lectors, escriptors, traductors i a tothom que estima els llibres. I per nosaltres ho vivim així, com una festa. I ens fa il·lusió, no? Sí, clar. I hem tingut anys que hem tingut llibres més venuts i ha sigut d'això, anys que no tens tanta d'això, però ho vius igual amb la mateixa intensitat en el sentit de que els autors estiguin bé, que tothom disfruti del dia, que tothom gaudeixi, no sé, és molt maco. Doncs amb aquesta fantàstica energia que ens transmeteu, aquesta màgia pels llibres, per seguir lluitant i per arribar a aquest públic, ens acomiadem. Gràcies, Sandra, Bruna, Berta, Bruna, per estar amb nosaltres, per la feina que feu a l'ombra, perquè arribin aquests llibres i aquests autors, que molts dels autors de la gent que ens mira és propers autors que volen publicar, així que moltes gràcies. A vosaltres, per donar visibilitat a la nostra tasca, també. Doncs això és Sant Jordi per un escriptor, per una escriptora, des d'intentar arribar a aquell escenari per fer-te la foto i que ningú et faci una colzada o t'empenti massa, fins a aquesta passió per escriure, per arribar al públic, que és el que, de fet, ens enamora. Que tingueu un molt bon Sant Jordi de llibres, d'escriptura, de roses i d'amor. Per aquest Sant Jordi us recomano El laberint de l'ànima, de l'Anna Llenas. És un llibre molt complet i amb unes il·lustracions molt creatives. Us convido a llegir el llibre de Narval, perquè fa molta gràcia i fins i tot té una pàgina que pots imaginar el que vulguis. A mi m'agraden els llibres de Thea Stimpson perquè em distreuen molt. Molt m'agrada i per ara ja la flor
i te'l recomano. El llibre que jo vull recomanar és En Gripau i en Gripera. Van plegats. M'agrada molt perquè és un llibre de contes curts. De 3 contes curts. Us recomanem el llibre de La tornada de l'escola dels animals. Ens agrada perquè és com si tots els animals tornen a l'escola. I els hi pregunten als pares si demà tornen a l'escola. Hola, sóc la Sara i aquest conte us recomano que es diu Tinc un drac a casa i aquest conte es tracta de l'amistat d'un nen i un drac. Jo recomano el llibre del Jerònim Stilton, El regne de les meravelles, que es tracta que el Jerònim Stilton té que buscar 5 dracs de diferents tipus per salvar justament 5 princeses d'una malvada bruixa, i aquell llibre m'ha agradat molt i és molt gran. És sobre una gallina que treu 3 ous i la volen fer pel sopar. I se'n va amb els 3 ous en el bosc i se l'emporta un camió de troncs fins a França. La gent de París quan fa un dia gris i se'ls trossa la cosa, miren la via en rosa.